Hola a tothom, el meu nom és Antonio Loriguillo López i sóc docent en el Departament de Ciències de la Comunicació de la Universitat Jaume I. En aquest tema 2 donarem algunes pistes sobre com començar a construir el teu projecte audiovisual, des d'enfrontar-te a la fulla en blanc fins a traçar els ítems narratius essencials per a arrencar-ho. A vegades, a l'hora d'enfrontar-nos a eixa temuda fulla en blanc, es pot arribar a experimentar la frustració tan habitual de qualsevol activitat creativa. No obstant això, com exposa el professor Francisco Javier Gómez Tarín en aquesta cita, el desenvolupament d'idees no depèn exclusivament de la inspiració. Es tracta, més bé, d'una virtut que ha de treballar-se. Prenguem un recurs canònic de qualsevol guionista: agafar una notícia qualsevol d'un diari. Ja tenim una base per a treballar i per a començar a fer preguntes. Quin tipus de preguntes tenia aquest examen? La història que construïm se servirà d'un esdeveniment real per a extrapolar-lo a la ficció. Seguint amb el nostre exercici, prendrem com leitmotiv aquesta notícia i continuarem reflexionant sobre ella. Ràpidament comprenem que no és possible construir un relat a partir d'aquest esquema inicial si abans no som capaços d'establir allò que ens mou. Tenim un esdeveniment, però ens falta una idea de base sustentada per un tema moral. Si optem, per exemple, per l'enfocament del Mundo Today, el periòdic satíric, que demana a crits aquesta notícia, estarem més prop d'una concepció ancorada en un relat còmic de l'esdeveniment. Si, per contra, ens inclinem per una reflexió sobre les condicions de treball d'aquests aspirants a bomber, la construcció d'ambients i personatges adquirirà una força inusitada i potser preferim un caràcter més íntim per al relat, assossegat i, en definitiva, poc adequat amb els criteris de la pel·lícula o trama més d'acció. Així doncs, la mateixa història, aquest esdeveniment de base, discorre per diversos camins i fa possibles diverses formes de narració, allò que anomenem el relat. Però necessitem alguna cosa més. De què estem parlant en realitat al tractar aquesta notícia? Podem, per exemple, ja parlant del tema, relacionar la nostra notícia amb l'estat de l'educació reglada en l'estat espanyol, relacionada, per exemple, amb un indicador com el que aporta els informes de la OCDE. Aquest tema haurà de canalitzar tot el treball del guió al llarg del seu recorregut. Amb un tema que ens guia, la història ha sigut ja delimitada i és necessari plasmar-la en un text. Podem començar pel final, els resultats de la prova, o narrar de manera lineal, des dels dies en què els aspirants es preparen o alternar amb records de distints aspirants. En definitiva, la història és la mateixa en tots els casos, però el relat canvia. Aquest relat és la base sobre la qual s'haurà de realitzar qualsevol projecte audiovisual, especialment de ficció i no ficció. El lliurament d'aquesta sessió està configurada com un arxiu de maquetació lliure en el qual has de reflectir de manera sintètica i visual tres qüestions clau al teu projecte: la fitxa dels seus elements bàsics, storyline i la sinopsi narrativa, i el tractament narratiu, visual i sonor. La primera és la fitxa del projecte, en la qual has d'indicar la categoria, per exemple, ficció, no ficció, si és un format televisiu, si és un podcast. A continuació, el gènere. És una comèdia, romans, acció, thriller. També has de parlar de la duració, especificar en minuts, i si és una sèrie o podcast, indicar també el número d'episodis per temporada. Finalment, dins de la fitxa parlarem de la pantalla. A quina finestra va dirigida el nostre projecte? Una televisió,
Dins de les televisions, una televisió pública, privada, una plataforma de streaming, per exemple, etc. La segona està composta per Storyline, que és un exercici de síntesi, d'explicació del projecte en dues línies, i la sinopsi narrativa, que a diferència de les sinopsis que podem llegir a la premsa o en materials promocionals, ha d'incloure necessàriament el desenllaç de la vostra història i ha de respondre a aquestes sis W's, què, qui, quan, com, on i per què. Un exemple que segur vos resulta familiar. Un jove de classe baixa es guanya un passatge per a viatjar en el vaixell més gran mai construït a principis del segle XX. A bord, coneix a una xica de classe alta de la qual s'enamora. Durant el viatge, els joves s'estimen en secret fins que el transatlàntic xoca contra un iceberg i s'afona. El jove mor ofegat i la xica se salva i viu per a explicar-ho. Finalment, la tercera inclou el tractament narratiu, el visual i el sonor. Sobre el tractament narratiu, en el cas de la ficció i la no ficció, s'ha d'incloure una breu relació de les trames principals i secundàries. En el cas de podcast i formats televisius, s'ha d'incloure també les seccions, una escaleta marc i una proposta de presentadors. Respecte al tractament visual, ha d'esmentar-se si segueix algun estil de realització concret, si es afegeix algun comentari sobre la fotografia, sobre el muntatge i, si es cau, sobre les localitzacions on gravar. Finalment, el tractament sonor implica l'esment de tipus de músiques, peus, el ritme i l'ús o no d'efectes sonors, així com l'ús de fons d'arxiu. Sobre aquests pilars podràs continuar construint el teu projecte audiovisual.